Doncs el primer que voldria que em diguessis és qui ets tu, no? Qui és Saniol Moles? Bueno, doncs jo sóc un pilot de Centelles, de la comarca d'Osona, que des de ben petit a tota la família ens ha agradat molt el motor i des de ben petit doncs, ens han agradat les motos a tota la família i doncs, a poc i passant d'un hobby a un esport una mica més seriu, doncs estic disfrutant d'un campionat de Catalunya, alguna prova de l'Espanya, sobretot, i bueno, i anar fent. I va haver alguna persona en concret que t'introdués en l'esport? Sí, va haver-hi el meu pare. Bé, en general la meva família, però sobretot el meu pare, que és sempre amb qui m'acompanyava a entrenar i amb qui vaig començar a anar amb moto. I sí, si no fos per ell segurament no aniria amb moto. I te'n recordes una mica de com va ser el teu inici en l'esport? La veritat, vaig començar des de bastant petit, vaig començar amb 6-7 anys, vaig començar a agafar alguna moto per provar i ja cap als 12-13 anys vaig començar a competir a carreres de festa major i així una mica entre amics. I llavors ja vaig veure que començava a agafar nivell i vaig començar a fer alguna prova del Campionat de Catalunya i bueno, i vaig veure que se'm donava prou bé i vaig començar a tirar per aquí. Però sí, els inicis van ser com tothom, imagino, començant per diversió i anant amb els amics. I parlant d'una etapa més propera, sobretot com a esportista i com et va afectar la pandèmia. La veritat va ser dura. La pandèmia per mi va ser dura. Però el fet d'estar tant temps sense poder tocar la moto, nosaltres ho notem, no perds el fet d'anar amb moto, però es fa dur de poder sortir cada cap de setmana a no poder sortir pràcticament. I bueno, en general crec que a ningú li va sentar bé la pandèmia, i més esportistes com nosaltres que estem acostumats a moure'ns i amb moltes ganes sempre de rodar, va ser un trago dur. I des del teu punt de vista, penses que competir en diferents campionats durant el mateix any pot arribar a ser complicat? Bueno, s'ha de saber gestionar. Cadascú té les seves necessitats i sap quin campionat vol seguir. Imagino que, bueno, per exemple, en el meu cas intento centrar-me més en el Campionat de Catalunya i si puc fer alguna prova del Campionat d'Espanya, doncs es corre. Però, bueno, cadascú prioritza el campionat que està més a prop al seu nivell. I abans d'una cursa, tu acostumes a pensar-hi gaire? Sí, només de pensar-ho ja l'estómac es gira. Jo, de normal, sempre em poso molt nerviós, però bueno, ja quan arribes a la carrera vas més tranquil, perquè saps que vas amb el teu nivell i saps on pots arribar. Sempre aspires a més, però saps on pots arribar i saps el que vas. Genial. I també m'agradaria preguntar-te sobre com és exactament la teva relació amb la resta de rivals. La veritat és que en gran part és bona. Sí que a la pista doncs, les amistats vulguis que no es deixin una mica enrere perquè tothom volem guanyar, però és amb la gent que hem crescut. O sigui, des de ben petits correm pràcticament els mateixos. I encara que el nivell sigui similar i hi hagi bastanta rivalitat, en el meu cas és bona la relació amb els meus rivals. Perfecte. I del que portes de temporada fins ara, com ho valores exactament? Bueno, ho valoro mig-mig, perquè vaig tenir un principi complicat amb dues lesions que pràcticament vaig estar 6 mesos sense tocar la moto, però llavors vaig fer una gran estirada just només agafar la moto. Van ser 2 setmanes d'entreno i
tercera setmana ja vaig començar a competir. La veritat és que van ser unes proves molt intenses en les que vaig donar el millor de mi i em vaig donar compte que no havia perdut tant com el que m'imaginava. O sigui que van ser unes dues primeres posicions molt bones, molt bones. I aquesta situació tan complicada, com la vas viure? La vaig viure bastant, bastant angustiat per el fet de que sabia que no eren lesions simples, sobretot la de la dislocació de l'ombro, perquè la segona lesió va tornar a rebre. I vulguis que no, hi ha moments que penses, m'haig de plantejar el fet de dir, ep, no baixis tant el gas que hi ha perill. I cada cop amb motos més grans, cada cop vols anar més ràpid i, clar, com més ràpid vas, més fort caus. I la veritat va ser dur. Són moments que et replanteges moltes coses. I en època de competició, normalment, segueixes algun tipus de rutina? Sí, jo solo seguir una rutina, sobretot de cardio, per les mànigues que són llargues. Perquè el més normal són mànigues de 25 o 30 minuts, o 35, quasi bé, en les que el cos et demana molt. No et demana que vagis a fons. El cos et demana que puguis aguantar aquests 30 minuts o 35 minuts a un bon ritme. I sobretot això és, ho trobo que és molt important. Uh-huh. I per anar acabant, també voldria saber una mica com veus el teu futur i quins són els teus objectius en l'esport. Bueno, el meu futur, realment, quan estàs en aquest nivell semiprofessional, no vols deixar de competir. Estàs aquell petit pas de dir, estàs allà, però no acabes d'estar amb els de davant, que en un campionat d'Espanya doncs ja és un altre nivell i canvia molt i els pilots són molt bons. Així que el meu futur, tant de bo sigués tot de motos, però vulguis que no, s'ha de ser realista i s'ha de veure fins a on un pot arribar. I veure que també les lesions passen factura i no... Bé, t'hi has de dedicar i dedicar-t'hi al 100%. Ho has de tenir molt clar.